els castells al començament costen molt, sempre són així. Quan tornem, hòstia, aquest 3 de 7 es belluga, de dalt es belluga... Ja anirem agafant rodatge. L'intenció és tirar 3 i 4 de 9 per fires. Necessitem gent assaig. Hem de començar a marcar una miqueta el camí, que els del nord apreten i els del sud no fluixen. Vale? Actuació i dilluns tots assaig, que hi ha molta feina. La Torre Nova en Forri Maria es va al Pla de la Seu. Vinga! Bé. Fort! Fort! L'altra notícia, suposo que ho sabeu tots, és que tornem a la Bisbal. I no ens anem a mirar, vull dir... Castells de gamma extra. Vinga, Núria, concentració i bombo. Fort, va... Un cap de colla d'una colla, una de les millors colles, vingui aquí a Sant Fèlix i digui que vol sortir de plaça guanyador, mai ho havia sentit. Hòstia, em va fer trempar, però molt, molt, em va agradar molt. Això que ens té de fer, més gent assaig, queda poc, el Catllà, tenim de guanyar, Arbós, tenim de guanyar, si no guanyem no passa res, som tossuts, tornarem i la pròxima guanyarem, no passa res, vale? Fiqueu-s'ho al cap, el Catllà, Torre de 9, 3 de 9, 4 de 9, Pilar de 8. Pot haver sorpresa. Aquest 3 de 9 amb l'agulla m'ha agradat molt. Si som suficients, si som gent, 3 de 9 amb l'agulla.